L'autor del llibre, Quim Torra, va estar acompanyat per la consellera de la Presidència, Neus Munté, i el president d'Òmnium Cultural Alt Penedès, Jordi Parellada. A Muriel Casals i la revolució dels somriures, el seu successor a la presidència d'Òmnium i màxim col·laborador, explica les claus de la contribució de Casals al moviment sobiranista. La consellera de la presidència, Neus Munté, explicava que aquest 9 de novembre s'acompleixen 2 aniversaris, els 2 anys de la votació del 9-N i el de la resolució aprovada del Parlament de Catalunya sobre l'inici del procés polític a Catalunya com a conseqüència dels resultats electorals del 27 de setembre de 2015. I també fa un any d'un altre 9 de novembre, en el que com a Parlament de Catalunya vam aprovar una declaració política i vam començar a tastar aquesta terrible judicialització de la política que estem experimentant com a conseqüència de l'actuació del govern del Partit Popular. Són 2 aniversaris, un ens porta en aquell procés participatiu tan vibrant, amb tantíssimes persones, entitats, voluntaris, i amb les conseqüències que també està comportant per moltes persones, i l'altre el que és un debat polític i unes declaracions polítiques que entenem que també són del tot legítimes. Respecte a la presentació del llibre, Munté i Torra van explicar detalls i anècdotes de les seves vivències al costat de l'expresidenta d'Òmnium i exdiputada de Junts pel Sí al Parlament, que va morir el febrer passat. I el que tinc molt present d'ella és la seva capacitat de suma, la seva capacitat de treball i el que representava tenir sempre una visió i un comentari serè i optimista, malgrat les dificultats que ja aleshores ens trobàvem, i estic convençuda que ella ara ens demanaria el mateix, continuar endavant, sumant esforços i amb la màxima unitat de tot el món independentista per assolir els nostres anhels de llibertat. Muriel Casals i la revolució dels somriures és un llibre personal i aclaridor que busca ajudar a comprendre com l'exdiputada s'havia guanyat un lideratge transversal en el camp sobiranista. L'acte de presentació ha tingut lloc aquest dimarts al vespre a l'Espai Muriel Casals de la seu d'Òmnium a Vilafranca.